Coincidint amb els 25 anys de la seva mort, a nit Manacor ret homenatge a Guillem de Fac, un dels seus fills més il·lustres. S'inaugura una exposició que repassa tot el seu llegat artístic i connectam en directe. Maria Cipra, bon vespre. Bon vespre. Així és, a nit s'ha inaugurat l'exposició L'auca de Guillem de Fac, un dels personatges més estimats aquí al poble de Manacor. L'auca es composa de 48 vinyetes il·lustrades pel també manacorí Toni Galmés. Els rodolins que acompanyen aquestes il·lustracions i que repassen vida i obra de Fac han estat escrits per Joan Vilamala, expert en auques. Hem de dir que demà, 15 de febrer, es commemora el 25è aniversari de la mort de Guillem de Fac i a nit aquí a Manacor. Vial Majoral, Maria Rosselló i Tomeu Belutxo, entre d'altres artistes, han volgut aportar el seu granet d'arena en aquest sentit homenatge, posant veu als versos i les cançons de de Fac. L'exposició de l'auca de Guillem de Fac es complementa amb fotografies i publicacions de l'artista polifacètic i es podrà visitar aquí a l'Espai d'Art i Humanitats de Manacor fins al proper 28 d'aquest mateix mes. D'altra manera, en Guillem de Fac representa molt qui som nosaltres i és un artista que és molt manacorí, però que també ha estat molt de temps a fora. I com que sempre l'han tingut present, malgrat ja fa 25 anys que ja no hi és amb nosaltres. He fet temes nous, temes de la nova cançó. I llavors vaig fer l'auca de l'Ovidi Molló, del Jaume Arnella, de la Trinca, del Raimon, del Serrat, i dius, i per què no la de Guillem de Fac? I vaig posar-me a fer l'auca del Guillem de Fac. I a partir d'aquí vaig aportar l'auca del Guillem de Fac.